tornem a començar una nova temporada amb molta gent jove que, i molta gent nova, les dues coses, no? Que ja volíem per una part, però per una part ha estat molt més gran del que volíem i tornarem a necessitar molt de temps per posar-nos a primer nivell. I serà qüestió de més necessitat de temps que, del que volíem, perquè sincerament aquest any volíem tirar una miqueta més de continuïtat. Sens dubte és un jugador on tenim tantíssimes coses per agrair-li de tota aquesta etapa. Són, si no m'erro, 5 anys junts, 5 temporades junts, on hem aconseguit tots els títols possibles. Ell ha sigut un jugador clau per entendre el nostre èxit, un jugador de molts minuts i de molta qualitat i de molta importància i de molta decisió. La vida va passant i al final el club ha de prendre decisions per donar-me a aquells jugadors que creu que són els millors per poder competir.